ponents i a partir d'aquí doncs, cada un de nosaltres anem fent la nostra exposició. Per una banda tenim, aquí a la meva dreta, Jus López, psicòleg, treballa al Servei Educatiu de Sarrià, a l'EAP 02, que ens farà una aproximació al món de l'adolescència, en el marc del món de l'adolescència, una aproximació a la caracterització dels diferents elements que intervenen en situacions de ciberassetjament, el rol de l'assetjant, el perfil de l'assetjat, a l'entorn i també un apropament al que seria les possibles intervencions en situacions d'aquest tipus. A continuació, tindrem la participació dels agents dels Mossos d'Esquadra, Ricard Lopera i Javier González, que ens faran per una banda una mica una explicació de com actua el cos dels Mossos d'Esquadra davant d'aquestes situacions, com estan organitzats i quina resposta ens donen per a poder estar al nostre costat en situacions d'aquest tipus, i també faran també una aproximació a un cas pràctic que lligarà amb l'exposició de les companyes de l'Institut Torre Vicenç, l'Enxus Castro, la seva coordinadora pedagògica, i la Pilar Tiempe, que és psicòloga, especialista en orientació escolar, que ens explicarà la seva experiència de centre al voltant d'aquesta temàtica. Una experiència bastant reeixida, coherent, molt ben estructurada, que espero que us agradi. I finalment intervindré jo una estoneta per acabar de tancar la taula redona explicant-vos doncs, quatre orientacions, quatre criteris i quatre recursos al voltant d'aquesta tema. Comencem doncs amb la teva aportació, Josep, com vulguis. Bon dia a tothom. Aquestes reflexions que intentaré compartir amb vosaltres en el seu moment van estar elaborades i compartides amb la meva companya i amiga Joana Companys i després les vam també compartir amb la resta de companyes que també les considero amigues. Intentaré fer una aproximació conceptual a l'adolescència d'una manera sintètica, clara i segur que entenedora per tothom. Després us parlaré del perfil psicològic de l'assessor i de la víctima, del paper del grup i després en aquest paper, quina és la intervenció o quin és el grau de suport i d'ajuda que podem desenvolupar els CEAPs en el si dels centres educatius. Entrar en el món de l'adolescent és entrar en un món apassionant per la novetat, varietat i riquesa que presenta. Els múltiples i profuns canvis que es produeixen en tan poc de temps, canvis corporals, emocionals, intel·lectuals i socials mobilitzen intenses ansietats tant en l'adolescent com en el medi que l'envolta. Aquests diferents canvis l'obligaran a renunciar a la seva identitat de nen, fet que li exigirà una lenta i dolorosa tasca de dol que inclou el cos, la ment i les relacions d'objecte infantil, és a dir, el pare i la mare, bàsicament. D'aquesta conceptualització voldria rescatar tres canvis importantíssims. El primer són els canvis corporals. En aquesta etapa, la persona humana ha de fer front a tot un seguit de modificacions somàtiques importantíssimes, essent sempre un espectador passiu, no pot aturar el creixement del seu cos. D'entrada, tantes modificacions comporten, si més no, sentiments d'estranyesa i un sentiment de desajustament entre la imatge mental de nen petit i un cos que sent que creix i canvia de forma incontrolable. La por a ser diferent és molt gran i les comparacions són constants. Fa tanta por créixer massa i avançar com no créixer i endarrerir-se respecte al grup d'iguals. Dins d'aquests canvis corporals apareix, evidentment, una nova vivència de la sexualitat, d'una sexualitat difusa d'etapes anteriors, infantil. L'adolescent ha de prioritzar els seus òrgans sexuals,
i tolerar l'impuls sexual al mateix temps per poder controlar-lo. Però, d'entrada, sovint el viu com aliè, perillós i incontrolable. Evidentment, en aquesta nova vivència de la sexualitat apareix com a aspecte més rellevant la masturbació. Aquests canvis corporals situen a l'adolescent davant d'un cos investit d'un gran valor. És un cos que sedueix, que pot deixar-se seduir, és un cos que s'excita, és un cos, en definitiva, que pot atraure o ser rebutjat, una imatge exposada a la mirada de l'altre. La síntesi que ha d'elaborar l'adolescent amb el seu propi cos, amb el cos vivido i amb el cos sentido, com diu un psiquiatre del País Basc, Alberto Lassa, ha elaborat una síntesi molt important que ell diu que l'adolescent pot relacionar-se amb el seu cos de tres formes diferents. L'adolescent pot viure el seu cos com un cos còmplice, com un cos pròtesis o com un cos adverso. Si la relació amb el cos és de complicitat, l'adolescent sent el seu cos un amic, un company que li dona la mà, un cos al qual pot ajustar la seva estètica, un cos que acaba elaborant i acceptant les seves pròpies imperfeccions. Però si l'adolescent sent el seu cos com un cos pròtesis, aquest cos no és un bon company de viatge perquè l'adolescent necessita sobrevalorar-lo, sobredimensionar-lo. Necessita sentir-se molt superior al seu propi cos real com una manera interna de fer front a determinades carències. Aquest és un cos que és molt observable en aquells adolescents que tenen una obsessió pel seu propi cos, al qual necessiten muscular-lo, necessiten de vegades cobrir-lo de tatuatge. És un cos que dona el que en psicologia es diu una pseudo-identitat. En aquest sentit, conec el cas d'un adolescent que el seu estat d'ànim queda sempre molt ben reflectit en les fotografies del WhatsApp. En les èpoques que està internament més tranquil i menys ansiós, les fotos que penja en el WhatsApp són fotos típicament d'un adolescent, senzilles, amb una mirada molt ingènua i transparent al mateix temps. En els moments que passa per crisis importantíssims, totes les fotos del WhatsApp són una exhibició de la seva musculatura. El cos advers és un cos que l'adolescent sent com a el responsable de tot el seu patiment i tot el seu dolor psíquic. És un cos al qual l'adolescent no reconeix, li dona fàstic, sent una autèntica repugnància. És un cos que ha de mantenir-lo a ratlla i és un cos que solament pot posar-lo en situacions límits per sentir-se viu, per una banda, i després és una manera d'autoagredir-lo. En aquest sentit, l'adolescent que sent un cos advers és un adolescent que pot entrar en contacte amb experiències doloroses, com pot ser accidents repetitius, intents de suïcidi, entrar en conductes amb comportaments d'addicció, etc. etc. Els canvis psicològics que es produeixen en aquesta etapa. En primer lloc, el nen està situat en la posició de dependència i protecció de l'adult. Des d'aquesta posició ha d'anar evolucionant fins a esdevenir cada vegada més independent i responsable dels seus actes. Ha d'assumir el seu control, aprenent, i això és molt important, a tenir cura d'ell mateix, a decidir sol, assumint el risc i la responsabilitat d'equivocar-se, a triar i, per tant, algo que no és fàcil, saber renunciar. El fet d'haver d'assumir aspectes que abans delegava en l'adult, per una banda l'espanten, però al mateix temps li il·lusiona perquè li obre un ventall de possibilitats de cara amb aquesta nova perspectiva que té del món i de la realitat. En la mesura que s'independitza dels pares,
L'adolescent necessita construir un projecte de vida, un projecte de futur en el qual implícitament ha de respondre a una sèrie de preguntes de caire vital, existencial, com són: on vull anar, qui sóc, què vull fer i ser. És un constant voldre i doldre entre forces infantils i forces molt més progressives. Els constants moviments endavant i darrere, els canvis d'humor abundants i bruscos, sovint desconcertants per l'adult, que difícilment pot entendre com un adolescent davant de situacions tan banals i insignificants als ulls de l'adult poden arribar a tenir respostes tan intenses. En aquest sentit, aquest aspecte de la part infantil i la part adulta la voldria il·lustrar amb un cas que em va passar precisament la setmana passada i que a la Pobla no la vaig poder explicar. En un centre educatiu en el qual intervinc s'aprova un adolescent i em diu: just que puc parlar un moment amb tu? I li dic: i tant. I quan seu li dic: explica'm què et passa. I em diu: porto una temporada que em sento una mica confós, estrany. Tot això m'ho explica amb una veu tremolosa i noto que està a punt de plorar. Diu: és que descobreixo, tinc la sensació que m'estic fent gran. I aleshores es va posar a plorar i a plorar, i jo li vaig dir: simplement tinc la sensació que plores perquè te n'adones que deixes de ser un nen i comences a ser una persona adulta. Resta en silenci i me diu, amb una paraulota, diu: hòstia, ho has encertat, és veritat, és això el que em passa, no? I aleshores, mentre ell plorava, jo sentia que en aquell moment havia d'acabar l'entrevista. Jo li vaig dir: estic molt content que hagis pogut compartir amb mi aquesta descoberta, però també sentia que jo m'hagués pogut interessar per fer-li moltes preguntes: què et preocupa, el futur, li hagués pogut oferir tot un discurs adult, però jo sentia que ell simplement volia compartir amb mi la descoberta. Si jo allargava la visita, era una manera d'aliar-me amb les seves parts més infantils, i l'entrevista va durar exactament un quart d'hora. Els canvis en les relacions socials, que és el tercer gran canvi. En arribar a l'adolescència, els conflictes, evidentment, desborden l'àmbit familiar i arriben al centre educatiu, que no deixa de ser un reflecte de la nostra societat amb les grans contradiccions que té. L'adolescent ha de fer-se un lloc en aquest món adult que fins ara li resultava tan llunyà. Venen confrontacions entre el que ell voldria ser i els impediments socials tant de la família com del centre educatiu que li imposen. En aquest procés de separació, el grup consisteix sovint l'element necessari per aconseguir aquesta individuació, i també el grup serveix de receptacle per evocar-hi temporalment aquells aspectes propis no tolerats. És el moment de les grans amistats, dels grans desenganys i traïcions. Sorgeixen els primers enamoraments i amb ells les decepcions, rivalitats, enveges. També, però, la satisfacció de sentir-se estimat, comprès i valorat o preferit per l'altre. El grup esdevé un espai d'aprenentatge on pot compartir les seves experiències d'èxit i de fracàs i, per tant, anar modulant d'una manera afectiva aquestes vivències en adonar-se que no és l'únic que pateix, que els altres descobreixen estratègies diferents per fer front a determinades situacions i que molts d'ells aconsegueixen sense almenys dramatisme. Després d'aquesta introducció a l'adolescència, us parlaré del perfil de l'agressor i del perfil de la víctima. Després de reflexionar, amb la Joana parlàvem de que hi havia tres factors individuals que per nosaltres eren claus per entendre el perfil de l'agressor. Evidentment, en aquests mecanismes que us anomenaré, sempre hi ha un espectre. Un és un mecanisme molt complex i difícil, que en psicologia es diu identificació projectiva, que consisteix en aquells aspectes de nosaltres mateixos que no tolerem,
aquests aspectes que ens fan sentir fràgils, febles, vulnerables, que no tolerem de nosaltres mateixos, necessitem expulsar-los a l'exterior i depositar-los com si fossin cromos de nosaltres mateixos en la víctima, en els adolescents més febles. Aquest és un mecanisme que se troba molt freqüent en determinades bandes on fan de la violència una manera de ser i d'existir. Un altre mecanisme important és la intolerància al dubte i a la frustració, que li fa buscar la identitat allà on no pot trobar-la de forma ràpida. Sovint, la destructivitat i la violència és una forma d'identitat. L'altre mecanisme que trobem sovint en el perfil de l'agressor és l'avorriment. Aquest és un tema clau. L'avorriment, l'adolescent el sent com una experiència insuportable que també necessita expulsar-lo fora. Sempre poso el mateix exemple. Imaginem-nos un grup d'adolescents en una tarda d'estiu que han quedat a la plaça del poble o del barri, se senten avorrits, no saben de què parlar, perquè són adolescents poc creatius i solament es poden desprendre d'aquest avorriment a través d'una acció violenta, quan un d'ells s'aixeca, trenca una paperera o fins i tot poden arribar a cremar un contenidor. Aquest acte de violència desperta el grup de l'avorriment i els posa en contacte no tant amb la vida, però sí amb l'excitació. Existeixen uns factors socials en l'agressor, que són normes poc clares, excessiva permissivitat, la manca de coherència o la simple exposició a la violència. Pel que fa a les habilitats socials, manipulen els altres, l'agressió no és percebuda per l'altre com a tal i solen ser adolescents, i això sí que és molt important, amb un nivell molt baix d'empatia. Per què no poden ser empàtics els agressors? Perquè per ser empàtics hem de sentir la culpa. La culpa és el mecanisme que ens permet, més que un mecanisme, és un sentiment que ens permet reparar. I si no podem reparar perquè no som conscients del mal que hem fet a l'altre, no podem ser empàtics. Pel que fa al perfil de la víctima, trobem dos tipus. Un és la víctima clàssica, físicament feble, que reforça les actituds de l'agressor, plorant, queixant-se, amb poques habilitats socials, acostumen a ser tímids, introvertits i sobretot fràgils i vulnerables. La víctima provocadora, que pot contribuir a la conducta d'intimidació per ser irritant, poc oportú, oportuna, o bé per presentar qualsevol diferència física respecte al grup o maneres de ser o de pensar pròpies i que divergeixen de la majoria. Després trobem un altre perfil d'alumnes, que són perfils que estan, alumnes que estan educats en el si d'una família excessivament respectuosa, excessivament, entre cometes, democràtica. Alumnes on se'ls ha transmès com a valor la no agressió. Aleshores, aquests alumnes en un entorn adolescent hostil se senten extremadament incòmodes. No han pogut desenvolupar el sentit de l'humor, amb la qual cosa poden estar abocats al fracàs. Nosaltres els diem alumnes adultomorfos. I després solen ser alumnes amb un baix nivell d'assertivitat, tot i que és una habilitat cognitiva i comunicativa que es pot aprendre. Per què la víctima li costa tant ser assertiu, que és la capacitat que ens permet situar-nos davant de l'altre amb el que som, argumentar, dir no en un moment determinat? Perquè el drama de la víctima sempre és la mateixa. Si jo exposo el que sento, si em queixo, seré abandonat, seré exclòs. I quan aquesta dinàmica no es pot corregir, en un moment determinat s'instaura ja una relació que de vegades és extremadament difícil de reconduir. Quin és el paper del grup en tot aquest triangle agressor, víctima i grup? Analitzant la situació del grup hi trobem tot un seguit de mecanismes que semblen que s'activen
en situacions de ciberassetjament o d'assetjament. Un és el contagi social, els alumnes insegurs i dependents són els més exposats a rebre l'efecte d'un model violent, disminució del sentit de la responsabilitat individual, el grup eludeix responsabilitats i també eludeix culpa, i la percepció de la víctima és un procés en el qual la persona és percebuda com algú de poc valor. També la banalització que es pot arribar a fer de la violència, la por o una visió de la companyonia que afavoreix l'encobriment. Arribat a aquest punt, quina és la intervenció de l'EAP? L'EAP com a assessors externs, d'alguna manera podem crear un espai que no estem ni a dins ni a fora. Aquest espai intermig és el que d'alguna manera ens pot permetre objectivar la realitat, tenir com una visió més global del funcionament del centre i dels fenòmens que succeeixen, que és el que deia també l'Olga quan deia la distància afavoreix l'objectivitat. Aleshores, des de l'EAP, insistint amb les seves paraules, que nosaltres som una peça més d'aquest trencaclosques, que nosaltres tenim unes funcions i podem ajudar sempre en col·laboració i en coordinació i de vegades en xarxa, per què hem d'intervenir? Amb la víctima, perquè qualsevol adolescent que pateix ha de ser escoltat d'una forma activa i empàtica. Aquest és un principi d'intervenció que hauria d'estar present en qualsevol centre educatiu i en qualsevol adult. Amb l'agressor, perquè pugui entendre que existeixen unes altres maneres de relacionar-se. Amb el grup d'espectadors, per l'efecte de la identificació amb l'agressor, amb l'objectiu de no legitimar les conductes de l'agressor. Com hauríem d'intervenir o com intervenim? Sempre explorant, acompanyant i ajudant a entendre. Amb la víctima i amb l'agressor, quan el tenim davant, què hem d'intentar observar? El seu estil de relació amb l'igual i amb l'adult. El vincle. Com és el seu llenguatge verbal, el seu llenguatge no verbal. Les habilitats, assertivitat, empatia, el que us comentava abans. Com maneja les emocions com la ràbia, la tristesa, la culpabilitat, la reparació. Un aspecte molt important, no tothom pot atansar-se a l'agressor. No tothom té unes condicions personals per escoltar d'una manera empàtica i activa a l'agressor. I jo crec que aquí sí que cadascú ha de fer un acte de confiança i de reflexió personal. Apropar-se a la víctima és molt fàcil. L'alumne víctima desperta en nosaltres les parts més tendres, més paternals, més maternals. L'agressor desperta en nosaltres la part més cruel, manipuladora i perversa que està present en tots els que estem aquí, en més o menys grau, però tots tenim una part fosca. Això és una cosa que s'ha de tenir molt clar. Amb la família, què hem de fer? Ajudant i acompanyant en el procés per tal de facilitar la comprensió del funcionament del seu fill o filla i afrontant la situació en la mesura del possible d'una manera proporcionada. I amb la institució, col·laborant amb l'equip directiu, els tutors, per tal de dissenyar actuacions amb el grup i amb les famílies. Per acabar, les meves companyes que em coneixen bé saben que jo sóc molt partidari de les targes de Nadal i aquestes frases i aquests vídeos que corren de l'autoestima, la felicitat, aprofitar el moment, etc. etc. Però llegim una entrevista d'una periodista i va donar una frase que a mi em va impactar bastant, que deia: "Todo lo que necesito es poco, y lo poco que necesito, lo necesito poco". En aquest sentit, l'adolescent necessita bàsicament una mirada empàtica i de confiança. Gràcies. Comencem la presentació. En primer lloc ens presentarem. Jo sóc el sergent cap de l'Oficina de Relacions de la Comunitat. Molts directors em coneixen, però molts no em coneixen, i aprofito la entesa per presentar-me i, bueno, i tindre les portes obertes de cara cap a casa nostra. Jo sóc en Xavier González Espinet,
i aleshores que davant meu tinc el caporal, el David Pérez, el que passa que excuso avui que no ha pogut vindre aquí a la reunió, i després tenim els tres agents, l'Alexandra, al fons d'allà, la Montse i el Ricard, els quals doncs, bueno, estan realitzant a nivell preventiu les xerrades, presentacions als centres educatius, i tampoc no podem deixar de banda el company, el senyor Jesús Alcalde, que està al fons de tot, que toca el tema de mobilitat segura, el tema de trànsit. Val? Aleshores començarem a... Bueno, també aprofitar la entesa que dilluns fem el Dia de les Quadres i també des del Departament d'Interior de Barcelona han felicitat directament als tres companys que van fer la cibercaputxeta encara de cap a primària, val? Però el resultat que hi ha hagut i s'ha normalitzat a tot el cos. Eh? Aleshores, primer de tot, bueno, tenim a dintre, us han passat un tríptic que quasi resumeix tota la presentació. Aquest tríptic està molt bé perquè visualment veure els tres blocs que tocarem, les funcions de l'Oficina de Relacions de la Comunitat, ORC, que comentava abans la senyora Gómez Salles, després les presentacions que impartim també a nivell preventiu als centres educatius, si convé també a nivell reactiu també, si convé a posteriori, i després les intervencions a nivell de mediació i conciliació. Val? I aleshores, per la part del darrere, tenim els correus electrònics, el d'aquí Lleida, l'ITPG6627@gencat.cat i les diferents pàgines web que també al final tots sortiran, que són molt interessants també. Hi ha l'internet segura gencat.cat, que aquí hi ha molts, a nivell pedagògic i tal, hi ha molts recursos per poder mirar vídeos, i després la adreça de Mossos, gencat.cat, Mossos/Mossos. Bueno, mirem que tan rapidets perquè si no, no tindran més temps els altres ponents. Les funcions de l'Oficina de Relacions de la Comunitat és el contacte amb tots els representants del teixit social i associatiu, val? Associació de veïns, comerciants, emigrants, poble gitano... Vull dir, el que ens interessa és copsar una miqueta tota la realitat i, a veure, com igual que la comunitat educativa a nivell embrionari, a nivell incipient, poder detectar algun problema i actuar, doncs aquí igualment també. És molt important la prevenció. Val? Fomentar el treball de la percepció per facilitar la detecció de possibles conflictes. Val? És molt important. Col·laboració en la resolució de problemes a través del treball transversal. Importantíssim. Val? Aquí a Lleida i de cara cap al Segrià, tenim, per exemple, aquí a Lleida tenim les diferents taules d'infància que al CK Sant Pere, aquí tenim la senyora Pilar Tenza, Torre Vicenç, de la de Balàfia, la de Democràcia, hi ha diferents taules que són més dinàmiques i la veritat, aquí hi ha diferents actors, serveis socials, col·legis, que si església, diferents actors, val? I es parlen de diferents problemàtiques que poden encarar el barri. Tot i això, de cara cap al Segrià també tenim la taula de Torreferrera, que engloba també el Guaire, Rosselló, Torreferrera, que també trimestralment doncs, ens anem reunint. I val la pena, vull dir, un treball transversal per poder afrontar i tirar endavant tots els actors. Estimular la confiança, policia-ciutadà, importantíssim, apropar-nos de cara, en aquest cas, a l'alumnat, val? Perquè ens coneguin i aleshores que si convé ens puguin trucar a la porta, val? Que coneguin els nostres recursos i aleshores donar-los eines i solucions. I elaborar i executar campanyes de prevenció, importantíssim. Nosaltres, ara que per exemple ve Setmana Santa, doncs de cara cap a la Associació de Veïns, doncs fem campanyes de prevenció, ara que se'n van de vacances o marxen els 3 o 4 dies, doncs, vale, doncs campanyes d'aquestes preventives, importantíssim, prevenció. I per la qual cosa, doncs, bueno, per tirar endavant aquestes campanyes, doncs tenim un seguit de presentacions per segons els àmbits, val, per dotar i donar eines als diferents usuaris, val, de forma preventiva. I aleshores, doncs, bueno, tot i això, doncs, dintre de la comunitat educativa tenim eines des de primària, 5è, 6è de primària, de cara a la secundària, ESO, batxillerat, de cicles formatius també, i també els universitaris sèniors. També hi anem, eh? També, doncs, no, és curiós, però arribem fins aquí. I aleshores, les diferents presentacions que tenim, fem una breu pinzellada de les presentacions que tenim i després passarem a les que toquen directament a internet segure. No, sí, passem. Tenim el tema de violència masclista, situació de risc per a joves, mobilitat segura, tema de trànsit, drogues i lleis,
conductes discriminatòries, nouvinguts i tal, nous grups juvenils organitzats i violents, mal, que aquesta se'ls imparteix de cara cap a la comunitat educativa i de cara cap als pares, mal, perquè es doten una mica d'eines i es toquen coses més problemàtiques que no cal que sàpiguen els joves. I després ja passem al pla d'internet segura, mal, que aquí ja tocarem una mica més a fons, consells per a una navegació segura, els tallers que tenim i les càpsules. Mal. Passem a la següent. Perfecte. Aquí tenim la cibercaputxeta, que des de 2011-2012 estàvem impartint internet segura de cara cap a primària, primària 5è, 6è de primària, però una internet segura adaptada. Val? I els companys, doncs, bueno, cada dia doncs, veiem que clar, no, doncs, abans el tema del mòbil era un regal de secundària i ara doncs, hi ha un alumne de 8 anys ja porta el mòbil amb dades, amb el WhatsApp i les tablets, bus, no? Pues claro, ells han anat veient una miqueta el rebombori social de cara cap als alumnes que estan, s'estan movent en aquestes noves temàtiques de la informació de la comunicació i aleshores, pues, bueno, 2012-2013 van realitzar la cibercaputxeta adaptada amb ells i aleshores la vam acabar de fer el curs passat i la vam presentar al Departament d'Interior, els quals doncs, la van normalitzar per tot el cos. Va, la tenen normalitzada per tot el cos i la veritat ens funciona molt bé i a veure, aquí es toquen quatre aspectes bàsics. Va, i és més, que jo trobo més com un taller, el fet de que treure informació de l'alumnat, de la canalla, canalla de 10 anys, 11 anys, per on naveguen, què estan fent. I després fem el retorn als pares, també enguany hem seguit una miqueta aquesta temàtica del fet de retornar als pares la mateixa setmana, val? Fem les àmplies. Val? I la veritat, llavors els pares es veuen sorpresos i diuen, ei, us han de ficar les piles, val? Us han de ficar les piles, han de navegar amb ells, que és el que dèiem abans, anteriorment. Val? Després tenim el tema de les xarxes socials, bueno, que aquí que toquen quatre aspectes bàsics, també que és una xarxa, val, això està encarada de cara cap a alumnes de 13-17 anys, tipus de xarxes, riscos de la xarxa, dotar de consells i les conclusions hem de fer un ús responsable, val, de les xarxes. I després tenim el tema del taller de les xarxes, que està molt bé perquè en grup es treballen diferents temàtiques, diferents il·lícits, val, que poden incórrer. Val? I se'ls fa interactuar una miqueta i se'ls fica una miqueta en flor de pell. Val? Ens funciona molt bé també. Des d'enguany doncs, vam ficar el taller de les xarxes. I aleshores, quines, bueno, si passem a les càpsules, que aquí ja són més tècniques, per exemple, com configurar un router. Val? Aquí a la regió nosaltres tenim el Jordi Cortassa, que el tema de configurar el router és un crac, vull dir, ja són més específiques. El tema de contrasenyes segures, que també ho donem també als de primària i secundària, també, val? El tema de la frase. Val? A dalt hi ha la de, per als pares també, pares i mares, l'autoavaluació, que els donem un catàleg de 15 preguntes i tal, de l'autoavaluació, i en aquest cas doncs, sempre aprofitem la mateixa setmana que realitzem els alumnes, doncs, a la tarda de la mateixa setmana doncs, els pares, per retornar. I aleshores, doncs, bueno, quines problemàtiques ens podem trobar? Què ens trobem nosaltres? Doncs, quins fets il·lícits ens podem trobar? Fets il·lícits punibles, val? Ens trobem, doncs, bueno, des de danys, absentisme quedaria més de cara cap a l'adolescència local, però sexting, el que hem comentat fins ara, xenofòbia, racisme, delictes contra el patrimoni, el grooming, violència masclista, grups organitzats juvenils, amenaces, injúries, delictes contra la integritat moral, agressions, baralles, ciberassetjament, tràfic i consum de drogues. Val? Són fets il·lícits que ens podem trobar, val? Per la qual cosa doncs, bueno, ja són punibles, estem davant de la ratlla. Val? Aquí, aquest tipus de problemàtiques com les afrontem? En primer moment, el cos de Mossos d'Esquadra el que fa, el que aposta és a nivell preventiu, en la comunitat educativa i en l'entorn del menor, val? En campanyes preventives, com que hem comentat fins ara, les diferents xerrades. Grup de treball, professorat i Mossos d'Esquadra. Aquí aquest cas me sorgeix, per exemple, en alguna escola hem treballat també el tema de nouvinguts i tal, doncs, bueno, el tema de conductes discriminatòries, doncs, afrontar doncs, un treball transversal. Val? Està molt bé. I evitar segones i terceres victimitzacions, importantíssim. A veure, en les conciliacions i en les mediacions, què podem evitar? Que no arribo a un procés judicial, que no hi hagi la denúncia,
val? Perquè alguns no són més costosos i més llars amb el temps. Si podem parlar amb temps, val, evitarem segons terceres victimitzacions. I a nivell de conciliacions i mediacions, què fem? És molt important la col·laboració amb la comunitat educativa per la detecció. Val? Aquí, en aquest cas, doncs, en les xerrades preventives, també, quan s'acaba la xerrada moltes vegades, ens ve alguna persona que se sent al·ludida o alguna cosa, ei, jo tinc, me sento al·ludit, val? Ens passa, ens sorgeix això al final de les xerrades. Val? O bé, per exemple, a nivell de violència masclista i tal, alguna persona, alguna noia que està captada per son obviat i tal, i les seves amigues ho comenten a l'educadora, a la professora, i a partir d'aquí se fa un treball en grup, a veure si es desperta aquella persona. Val? Per això és molt important la col·laboració, la detecció en la comunitat educativa. Es posa en marxa la resolució de problemes de forma conjunta i eficaç entre tots els actors, vale? Nosaltres i la comunitat educativa, i el requereix el compromís de totes les parts, molt important, el compromís de les parts. Val, perquè ara veurem una miqueta la mediació i conciliació. Val, aquí, per la detecció, per a quines vies es pot arribar la problemàtica? Es pot arribar per diferents vies. Ens ve, per exemple, el pare i la mare amb l'alumne a comissaria a denunciar el fet, i a partir d'aquí diuen, bueno, pues, la gravetat del fet, l'abast del fet tampoc és un abast bastant acotat i tal, saps què? Pues ho passem als companys de relacions a la comunitat perquè ho treballin a veure i que ho treballin a veure el centre. Val? L'altre podria ser que el centre educatiu en requereixi, val? I l'altre podria ser que al finalitzar la xerrada pues, també s'adrecés al mateix alumne a nosaltres per dir la problemàtica que pot tenir. A partir d'aquí, pues, bueno, és molt important és detectar la problemàtica, el que comentava abans la inspectora, diu a nivell incipient, al moment, val? Quan aparegui un problema d'aquestos, perquè estem parlant de fets punibles, de fets que estan catalogats dintre el Codi Penal, val? Però els tenim molt ben acotats i aleshores doncs, treballem. Mirem els diferents actors, autor, víctimes, el que ens envolta, i a partir d'aquí ho treballem amb el col·legi. El primer actor que ens porta més informació serà el centre educatiu. I aleshores, a veure, el que ens interessa és el compromís de totes les parts, perquè, clar, si la víctima ho presenta denúncia, doncs hem acabat, val? Però si la víctima veu que el que vol acabar és el problema i l'autor, quan entre nosaltres li fem entendre doncs, el que està incorrent, el fet il·lícit, el que comporta les penes, la responsabilitat, val? Aleshores, doncs, ell demana el perdó, val? I s'aterra al compromís, igual que la víctima, val? I antes s'ha fotut una miqueta, igual que també els que envolten, val? Que són, seran com coautors, val? Però això són les eines que tenim nosaltres de cara cap a la mediació i la conciliació. Val? I ja està, fins aquí la meva intervenció. Val? Ara passo la paraula al Ricardo Pera, que comentarà el cas pràctic. Bon dia. No parlarà el Ricard, parlaré jo, ara us explicaré per què. Quan ens vam reunir per plantejar l'estructura que tindrien aquestes jornades i el contingut, vam pensar que seria una manera gràfica de presentar la intervenció de l'equip de Mossos d'Esquadra de l'Oficina de Relacions a la Comunitat si partíem d'un cas. I com que nosaltres com a Institut Torre Vicenç formàvem part de la taula aquesta, vam pensar que potser estaria bé començar amb un cas que ens va succeir a l'Institut. Nosaltres vam reclamar la intervenció del grup d'oficina de relacions, de l'Oficina de Relacions a la Comunitat, i bueno, us representem ara a partir de la presentació del cas, veureu com han anat desgranant les diverses actuacions que fan des d'aquest equip. Us presento ara el cas del Ramon. El Ramon és un dels primers casos de ciberassetjament que vam tenir a l'Institut. Estem parlant de fa uns 3 o 4 anys. El Ramon penso que potser es va convertir, si no en la primera de les primeres víctimes de ciberassetjament del centre. Un company seu va crear a Facebook, un grup de Facebook, amb una etiqueta. El denominant del grup era 3 raons per no voler o per odiar al Ramon. A més, per formar part d'aquest grup era obligatori s'havia de donar una colleja, un cop, a Ramon en qualsevol lloc de l'institut que te'l trobaves. Un tutor del nostre centre, que tenia uns alumnes agregats a un perfil de Facebook seu, va ser sabedor de l'existència d'aquest grup. Immediatament ho va comunicar a direcció i ens vam posar a actuar.
I una de les primeres accions que vam fer va ser trucar a l'equip de l'Oficina de Relacions a la Comunitat dels Mossos d'Esquadra. I a partir d'aquí el Ricard us comenta una mica. Molt bé. Bon dia a tothom. Nosaltres comentem sempre de la importància de la informació que ens arribi i en aquest cas ens va arribar des del centre i es va fer de forma molt ràpida. Si el traspàs de la informació es realitza quan el problema el tenim incipient, hem de dir que ens facilita moltíssim el poder arribar a una solució a aquest problema, a més que ens evita que se'ns marxi de les mans. Quan som coneixedors d'aquest cas, d'aquest problema que podem arribar a tenir, el primer que intentem fer és el parlar amb la víctima, que en aquest cas és el Ramon, juntament amb els seus pares o tutors legals, amb la intencionalitat d'extreure el màxim d'informació possible. El Ramon ens va arribar a explicar que ell, quan anava pels passadissos del centre, li donaven cops al clatell, a més de petites espentes, per part dels seus companys, i veia com se'n reien entre ells, cosa que òbviament no en tenia gaire. Posteriorment, mitjançant un amic seu, li va fer el comentari de si no sabia que existia a Facebook un grup del qual se'n deia Tres Raons per odiar el Ramon, i a més, per poder passar a formar part d'aquest, havies de demostrar que li havies donat una clatellada al Ramon. Una altra cosa del que fem és parlar amb els pares d'aquesta víctima, que tots sabem que normalment ens trobem a menors d'edat, i intentem esbrinar de la seva intencionalitat de l'arribar o no a un acord amistós i conciliador. En aquest cas va ser ràpida i clara, estem disposats a col·laborar en tot moment. Posteriorment de l'entrevista que fem amb la víctima, intentem parlar amb els implicats, els altres implicats del cas, que eren justament dos companys de la classe del Ramon, i els anomenarem el Jordi i el Pol. Amb el Jordi i el Pol també parlem amb els seus pares o tutors legals, amb la mateixa intenció, la intenció d'extreure el màxim d'informació possible, a més del poder determinar l'abast que pot arribar a tenir el cas. També intentem veure la predisposició dels pares o tutors d'aquests implicats, que en el cas del Ramon i del Jordi i del Pol era una altra predisposició ràpida i concreta per ficar-se a les nostres mans i arribar a assolir una solució amigable. Perquè hem de dir, si no estan disposats a col·laborar amb aquesta conciliació, la nostra feina acaba, no podem continuar amb la mateixa. Posteriorment, el que ja s'inicia és la conciliació, assessorament i compromís de les parts implicades. L'assessorament es realitza tant a la víctima com als autors. A la família del Ramon se li va explicar de tot el procés que comporta una denúncia, el que és una declaració amb seu policial, seu judicial, les segones, terceres victimitzacions, i etc. A les famílies del Jordi i del Pol se li explica de les conseqüències dels seus actes, el que pot comportar una detenció, els antecedents, la responsabilitat penal o tant civil de lo que és un delicte. La nostra conciliació, com ja he comentat, està dirigida a arrencar un compromís ferm per part de totes les parts implicades. En aquest cas, el que era la família del Ramon se va extreure el compromís d'acceptar el que són les disculpes dels autors i acceptar les mesures que des del centre s'implantessin per part dels autors i de les seves famílies. Primerament, es va aconseguir que es demanés disculpes al Ramon mitjançant el mateix perfil que es va crear a Facebook
a més de la seva posterior eliminació definitivament. A més, havien d'assistir a les jornades de conciliació que proposaven des del centre i assumir, a la seva banda, els dies de privació d'assistència al centre que es poguessin arribar a decidir des de la comissió de disciplina. Posteriorment, amb aquests compromisos establerts, des de Mossos d'Esquadra, a part de realitzar la mediació, conciliació, normalment és el que intentem és treballar amb la resta del grup per tal de trobar una solució més positiva al problema. En el cas del Ramon, el que vam fer va ser tot un seguit de presentacions informatives dirigides al grup classe del Ramon, a més de les altres classes que també estaven implicades. Perquè quan ens trobem davant d'un cas de ciberassetjament, no només es treballa en la víctima i en l'autor o possibles autors, sinó que també s'incideix en la resta de companys que són coneixedors de que hi ha un problema i han mirat cap a una altra banda, que en el cas del Ramon eren tots aquells que sabien de l'existència del grup del Facebook i no havien fet res per tal d'ajudar-lo. Com a implicació d'altres actors socials, nosaltres creiem molt important, donat que mitjançant les entrevistes que es van realitzar a tots els implicats del cas, es va poder extreure que el Ramon no només està sent assetjat pels companys de classe, sinó que a més està sent assetjat per part d'uns companys del casal de joves del barri que freqüentava setmanalment. Ràpidament es va demanar l'activació i l'actuació dels agents socials del barri, que s'ha de dir que també va ser superràpida donat a la col·laboració que avui en dia gaudim. Com a conclusions, podríem dir que casos com el que avui presentem és d'una freqüència relativa. El que ens estem trobant més sovint és l'anomenat sexting, que n'ha sortit aquí, que és l'enviament de forma voluntària d'imatges de caire sexual per part dels nostres joves a altres menors. Que, a més, aquestes imatges es poden difondre de forma massiva i fora del cercle que inicialment es desitjava, cosa que, a més del patiment i l'angoixa que pot comportar per als nostres o per als protagonistes d'aquestes imatges, pot arribar a iniciar tot un seguit de ciberassetjament o assetjament pels seus companys. En els casos de ciberassetjament, afecten a totes les esferes de la vida de les víctimes, que ho fan durant totes les hores del dia, els 7 dies de la setmana. I és per aquest motiu que és imprescindible la col·laboració de tots els professionals. Els problemes que antigament es podrien dir que eren problemes escolars, amb la utilització de les TIC, estan traspassant aquestes fronteres, afectant tots els àmbits de la vida de les víctimes. I esmentar que la majoria de casos que ens trobem i hem treballat amb els centres educatius, podem dir que s'han pogut solventar amb una conciliació. Però fer esmena que només és possible gràcies a la implicació de tots els actors aquí avui presents. Moltes gràcies per la vostra atenció. Bé, continuarem les nostres aportacions. Com a Institut Torre Vicens estem agraïts al Departament d'Ensenyament que ens donés avui la possibilitat de poder compartir amb vosaltres una de les nostres pràctiques del centre. És un programa preventiu per conscienciar els alumnes de la necessitat de dir no a l'assetjament i al ciberassetjament. Aquesta experiència que us presentem avui aquí pot ser fàcilment extrapolable. Per això és que ens hem decidit a compartir-la. Realment està en uns moments incipients, però ja tenim resultats i això ens encoratja. En principi hauríem de parlar de la diferència o
definició d'assetjament i ciberassetjament, però no en parlarem. La senyora Olga Messalles ja ha explicat en la seva intervenció que el document número 1 del protocol és un document on se desenglossa tot aquest apartat més teòric, per tant, no entrarem aquí. Només una dada que em sembla important i arrel també del que ha comentat el director quan ha fet la presentació de la jornada sobre una sèrie de dades estadístiques. L'Agència Digital de la Comissió Europea el passat abril de 2011 va mostrar les dades d'una enquesta on el 77% dels joves de la Unió Europea entre 13 i 16 anys tenien perfil a Facebook. Nosaltres al nostre centre hem passat una enquesta a desembre del 2013 i ens hem trobat que els nens de primer d'ESO, estem parlant de nens entre 12 i 13 anys, un 93% té ordinador i un 84% té perfil a Facebook. El mateix amb alumnes de segon d'ESO, en un 83% té perfil a Facebook i un 92% té ordinador. És a dir, estem parlant de dades, com han comentat aquest matí, alumnes nostres entre 12 i 14 anys que tenen un 83-84% perfil a Facebook. Per tant, tots han mentit. Si tants tenen perfil a Facebook, és evident que el Facebook és una imatge d'amb ells. Allí hi ha tot. Podem trobar els seus pensaments més íntims, els seus desitjos, tot exposat. Exposat a que els altres ho mirin. Si ho deixem aquí, això ho podríem pensar, bueno, des d'una perspectiva sociològica, és un fenomen actual. Però el problema no és aquest. El problema és que s'utilitza aquest mitjà per exposar davant dels altres coses que no són seues. Per exemple, atacs contra d'altres, malnoms, rumors, que moltes vegades no són certs. Per tant, paraules com, que també s'ha comentat abans, sempre ho han fet, nosaltres no es diem així, és una broma entre nosaltres, no deixen de ser sinó un ciberassetjament. I les actuacions que es fan es minimitzen en la invisibilitat que dona la xarxa. I això ho hem d'aturar. Com ha dit molt contundentment la senyora inspectora, no ho podem passar. Perquè ara us presentarem el cas de la Marta. La Marta és aquesta noia que teniu aquí. Bueno, no, perquè això és una foto, però la Marta és una alumna del nostre centre. La Marta té 15 anys, fa tercer d'ESO. I el professor que fa els protocols d'absentisme se'n dona compte que hi ha molts dies que la Marta ha faltat a l'institut. Posat en comunicació aquesta dada amb el tutor parla amb la família i els pares li diuen que la Marta no vol anar a l'institut. Ells no saben per què, la Marta no els ho diu, fins i tot ells han anat al metge de capçalera a veure si li passava alguna cosa i el metge ho podia esbrinar i el metge tampoc no ho ha sabut. És veritat. La raó certa i única és que la Marta no vol venir a l'institut. I mireu, la Marta és una alumna normal, ni més llesta ni menys llesta que una altra, és una alumna socialment normal i corrent, un grupet d'amigues amb les quals comparteix aleshores entre classes, passadissos, esbarjos. Doncs què li ha passat a la Marta? Com és que la Marta no vol venir, però es nega en rotunda a venir a l'institut? Mireu, el que li va passar a la Marta és que la setmana anterior la Marta, en això de la idea aquesta que deia abans que tots s'ho pengen al Facebook, es va fer ella mateixa una foto a través del mirall, allò que segur que tothom ha vist, que es fa la foto i surt la imatge del mirall. Bueno, la Marta no ensenyava res que no es pogués ensenyar, però s'insinuava. A partir d'aquesta foto que ella mateixa es va publicar al seu perfil de Facebook, alguna companya va agafar la foto i va començar a escriure sobre d'ella, eres una guarra, bueno, paraules d'aquestes, automàticament aquesta foto va ser reproduïda en molts murs d'altres companys, va ser passada per WhatsApp i la Marta, conseqüència d'això, és que ha deixat de venir a l'institut. Ens en donem compte, com ha dit també el Ramon en la seva aportació inicial, que els adults no som els primers en assabentar-nos del que passa.
Val? Segons ha comentat el Ramon, serien els amics i els companys els que ocupen el primer lloc. I què passa? Que la violència entre iguals que fa que el grup manté com una mena de fidelitat malentesa una llei o un pacte de silenci. Per tant, nosaltres, com a centre educatiu, vam pensar l'única manera que tenim d'assabentar-nos del problema que li passa a la Marta és poder comptar amb els que estan més a prop amb ella, és a dir, amb els seus iguals. I d'aquesta manera hem elaborat un programa per implicar directament el propi alumnat. L'alumnat ha de poder sensibilitzar els companys, ha d'ajudar l'institut, ha de millorar el clima de centre, col·laborar en la convivència i, evidentment, fer conscient a altres alumnes i a les famílies de que hem de dir no a l'assetjament, un no rotund i, evidentment, al ciberassetjament. El nostre institut, com a d'altres, i tampoc pretenem donar lliçons a ningú perquè avui en dia tots naveguem amb el mateix vaixell, té implementada la pràctica de la mediació entre iguals per a la resolució de conflictes. Per tant, vam pensar, podem comptar amb els alumnes mediadors del nostre centre, ja que amb ells partim d'una conscienciació lligada a la resolució de conflictes i de lo que estem parlant és també un conflicte. En l'organització curricular de tercer d'ESO tenim l'optativa de resolució de conflictes entre iguals. Vam pensar, aprofitem això i reorganitzem les optatives per tal que els alumnes, a més de les tècniques per resoldre conflictes entre iguals, poguessin rebre també una formació en assetjament i ciberassetjament. Per això ens van ser molt útils els protocols que el Departament d'Ensenyament havia començat a desplegar, tot incidint en el ciberassetjament i posteriorment el curs, aquest curs en el ciberassetjament a partir del protocol que explica la senyora inspectora. Els alumnes que formen part d'aquests grups, nosaltres no, l'optativa no és per a tothom, per a tots els alumnes de tercer d'ESO, sinó per a un grup d'alumnes. És un grup d'alumnes que triem amb l'equip docent i els tutors a l'última avaluació del juny, quan fan segon d'ESO, amb un perfil que hem elaborat el Departament d'Orientació i Coordinació Pedagògica. En aquest perfil nosaltres busquem un alumne popular, un alumne que sigui líder positiu en aspectes relacionats amb el control de situacions grupals, ha de ser un alumne que és escoltat, que se l'escolten, i que ell sap escoltar, és a dir, que tingui d'una manera innata una capacitat d'escolta activa, una persona que tingui voluntat de dialogar i una persona que sigui capaç de posar-se en el lloc dels altres, és a dir, que pugui empatitzar i ser assertiu. A partir d'aquí, si els explica als alumnes triats, signen un contracte de pertenença i després els explica a les famílies en una reunió a inici de curs. Val a dir que el grup de mediadors del centre participen a més, com en tots els centres, en altres activitats i projectes relacionats amb la millora de la convivència i la mediació. En el moment actual, en el nostre centre, tenim alumnes mediadors a primer i segon de batxillerat, a cicles formatius de grau mitjà, a tercer i a quart d'ESO, i a més aquests, de tercer i de quart d'ESO, estan ja formats en ciberassetjament i assetjament. Estem parlant al voltant d'una seixantena d'alumnes. Això ho fem a través d'unes sessions que es treballen amb l'orientadora de l'institut, que en aquest cas soc jo. Estudiem els conceptes teòrics, aprenent la diferència entre assetjament i ciberassetjament, els tipus, les modalitats i les manifestacions. Treballem amb casos reals, de la televisió, dels diaris, o casos que apareixen a la xarxa. Es treballen pautes d'actuació vers els assetjadors, les víctimes i els espectadors. A través del bloc de mediació que tenim al centre que us presentarà la Xus, es manté una comunicació digital amb els alumnes que ho desitgin, tant perquè han estat assetjats de manera física o perquè han estat ciberassetjaments o perquè han vist o han trobat el seu WhatsApp, els hi ha arribat o han vist navegant per la xarxa que hi ha algú que necessita una ajuda. D'aquesta manera
en aquest moment jo crec que això ho havíem de puntualitzar molt, i és el que us volem transmetre com a extrapolable, és que hi ha alumnes mediadors formats per a resoldre conflictes entre ells, que a la vegada poden ser alumnes formats en ciberassetjament. I poden ser alumnes referents en el centre per ajudar-vos a solventar o a detectar ràpidament les situacions que s'esdevenen. En aquests moments nosaltres tenim referents a tercer i quart d'ESO per alumnes de primer i segon, seguint una metodologia semblant a la tutoria entre iguals. No es ben bé un a un, però perquè no tenim tants alumnes mediadors, perquè com que busquem aquest perfil, reduïm una mica, però això també ens dona una més seguretat i confiança amb l'alumnat en el que treballem. La finalitat d'aquest projecte és la de prevenir i sensibilitzar envers aquest problema, però potser la prevenció no seria el més important, tot i que és, però nosaltres el que intentem és anar a la immediatesa, també ho va comentar l'inspectora Olga Messalles, ho han comentat els Mossos, és a dir, si una cosa la tallem immediatament els resultats són més exitosos. Bé, bon dia. Us comentaré ara les actuacions que duem a terme dins d'aquest projecte. El grup de mediadors, ja n'ha parlat de la Pilar, és una de les marques del nostre centre. Per tant, li donem una projecció i una projecció fins i tot exterior. Això vol dir, per exemple, que a les jornades de portes obertes aquests mediadors hi són presents i col·laboren, ensenyen el centre, estan amb els alumnes i dins de la nostra coordinació amb els centres de primària els alumnes que fan sisè venen a passar un matí a l'institut. Doncs bé, el grup de mediadors són els alumnes que estaran amb ells, que els explicaran com funciona el centre, que els ensenyaran els espais i que participaran doncs, en les activitats que es programen per aquest matí, juntament amb els alumnes de primer d'ESO. Comença el curs a Torre Vicenç i veieu aquí una fotografia d'una mena de paradeta de fira. Aquesta és la nostra paradeta de la mediació i es planta durant les dues primeres setmanes de curs. Això és una paradeta feta amb cartró resistent, a les hores de visual i plàstica. Perdó, que està això. I em sentiu? Bé, doncs aquesta paradeta és atesa pels alumnes mediadors. Ells es tornen a les hores del pati, tenen uns fulletons preparats amb informació sobre la seva tasca, s'ofereixen a ajudar a qualsevol alumne que ho necessiti. I bé, comença el curs i comencem la nostra programació de tutories dins del pla d'acció tutorial. El tutor o els tutors de primer d'ESO presenten formalment aquests mediadors de tercer d'ESO als nous grups de primer d'ESO i els declaren referents per a aquests grups. Per tant, si tenen algun problema, volen consultar alguna cosa, poden acudir a ells. Això és bastant fàcil perquè primer d'ESO i tercer d'ESO viuen davant per davant al mateix passadís, és a dir, el contacte és molt immediat. Un cop feta aquesta presentació, iniciat el curs, iniciades les dinàmiques de tutoria, passades les primeres tutories d'arribada al centre, d'acollida, de coneixement del centre i coneixement del grup, comencem amb les xerrades de l'Oficina de Relacions amb la Comunitat de Mossos d'Esquadra i a primer d'ESO aquestes xerrades són Internet Segura, a segon d'ESO xarxes socials i hi ha una continuïtat al llarg, és a dir, no parem a primer i segon d'ESO, sinó que al llarg de l'ESO continua aquesta col·laboració i també amb els estudis postobligatoris. Un cop fetes aquestes xerrades, són reforçades per dinàmiques de tutoria dels tutors. Els tutors fan una sèrie d'activitats i de sessions amb els alumnes de primer d'ESO sobre assetjament i ciberassetjament. Mentrestant, els alumnes mediadors s'estan formant a l'optativa de resolució de conflictes i una part de la seva formació és en ciberassetjament. La Pilar, la seva professora, els forma en què és el ciberassetjament i quins tipus hi ha.
Amb aquesta formació ells preparen una sèrie d'activitats que després duran a les aules de primer d'ESO. És a dir, seran els mateixos alumnes de tercer els qui impartiran, amb l'ajut de la Pilar i del tutor, aquestes sessions a primer d'ESO. Tot això porta al darrere una organització horària. Hem intentat i hem aconseguit fer coincidir l'hora de l'optativa de mediació de tercer d'ESO amb les hores de tutoria de primer d'ESO. En els casos en què això no ha estat possible, sí que ho hem fet coincidir amb alguna hora del tutor de primer d'ESO, alguna hora que té ell, que imparteix classe a primer d'ESO. Això és més fàcil perquè al nostre centre els tutors de primer i segon d'ESO imparteixen àmbits. Això vol dir que estan una mitjana de 7 hores amb el seu grup classe. Per tant, això ens obre molt les possibilitats. Aquest treball dels mediadors amb la professora, amb la Pilar, no acaba quan s'acaba l'optativa, aquesta optativa té una duració de 2 trimestres, sinó que al llarg del curs els mediadors s'aniran trobant amb la professora, analitzaran setmanalment situacions de convivència del centre i a més aprofitaran per buidar un correu que tenim al nostre bloc de mediació. Aquest és el bloc de mediació del centre, i si us fixeu aquí dalt hi ha una solapeta que diu que us passe. Doncs bé, si un alumne o bé sent que té un problema, que té un conflicte, o bé ha vist que al seu grup o dins del seu grup d'amics hi ha hagut algun conflicte, es pot dirigir en aquesta, pot entrar en aquest formulari i pot escriure doncs els seus dubtes, les seves inquietuds. Això és revisat pel grup de mediació i per tant a partir d'aquí també podem actuar. M'he oblidat de dir-vos que els alumnes de mediació, els alumnes quan intervenen al grup de primer d'ESO, aprofiten també per passar unes enquestes que serveixen com a detecció de possibles situacions de risc i que ara us comentarem. Us comentarem els documents de treball que nosaltres hem utilitzat dins d'aquest projecte. La majoria d'aquests documents són del protocol que ha publicat el Departament d'Ensenyament. Tenim, en primer lloc, us acabo de comentar, una enquesta que ha preparat el centre per passar als alumnes de primer i segon d'ESO per detectar possibles situacions de risc, d'assetjament o ciberassetjament. Doncs bé, aquesta enquesta està basada en aquest document del protocol, que és el document que marca els indicadors de situacions d'assetjament o ciberassetjament, el document 16. Pel que fa a la formació dels alumnes mediadors, us he comentat abans, a la matèria de mediació doncs es fa aquesta formació, utilitzem també dos documents del protocol, el document 1, el concepte d'assetjament i ciberassetjament, i el 2, els tipus. Em salto la tercera graella, després tornaré endarrere. Els tutors, en les seves dinàmiques de tutoria, utilitzen també el document 10 que hem vist abans, és aquesta dinàmica per treballar amb els grups i tu què hi pots fer. I a més, utilitzen dos documents més que estan disponibles a la xarxa. Una dinàmica que es titula No t'enredis a la xarxa, i un altre, passar-se de la ratlla. Són dinàmiques de tutoria. Aquesta, per exemple, passar-se de la ratlla, parteix d'un vídeo on explica la situació d'una nena, la Stacy, i dues situacions més. A partir d'aquí hi ha una reflexió i un treball sobre aquest tema de ciberassetjament amb materials per al professor i per a l'alumnat. I finalment, la nostra comissió de disciplina i convivència, quan ha d'aplicar les mesures correctores i quan ha de fer totes les actuacions relacionades amb qualsevol cas de ciberassetjament, utilitza el document 17, que ens parla de la normativa aplicable en aquests casos, i el 18, que és un document sobre la xarxa d'intervenció. També apareix aquest projecte en els nostres documents de centre. En el projecte educatiu de centre i en el pla estratègic, molt lligat al projecte educatiu de centre, apareix dins l'objectiu 2 de millora de la cohesió social.
En el nostre projecte curricular en parlem quan parlem de l'optativa de mediació i de la seva organització horària. Perquè fa el PAC, el Pla d'Acció Tutorial, doncs allí tenim la programació de les tutories, per tant aquestes sessions hi surten reflectides. Serà també un punt important el nostre Pla TAC, que actualment estem la Comissió TAC redactant i que l'any vinent posarem en marxa. Una part essencial del Pla TAC és el treball en l'educació per al bon ús de les tecnologies. I en el nostre projecte de convivència del centre, doncs, bé, no el podem obrir, no el podem obrir perquè aquesta presentació nostra està feta en programari lliure i aquí no el tenim, em sembla. Per tant, aquí no hi és, sí. Això que el departament exigeix als centres. Bé, el nostre centre fa molt temps que treballa en programari lliure i bé, aquestes coses que passen. Molt bé, doncs dins del nostre projecte de convivència apareix també aquest esment en aquest projecte. Bé, estem a 8 d'abril, estem molt a prop de l'acabament del curs i bé, haurem tingut dos anys, gairebé dos anys, dos cursos d'experiència amb aquest projecte. Hem de dir que n'estem molt satisfets, que volem continuar amb aquest projecte. Hem vist el bon funcionament que tenen aquestes tutories entre iguals, el fet de fer uns alumnes més grans referents d'uns altres més petits, però volem seguir avançant i volem seguir treballant en alguns aspectes que creiem que hem de continuar millorant. Per exemple, les famílies. Hem d'aconseguir una implicació de les famílies més gran. El que ens proposem ha de passar necessàriament per una conscienciació i implicació dels adults de l'entorn més proper del noi o de la noia. A l'aula, en el seu conjunt, és a dir, tots els alumnes han de dir no al ciberassetjament i a l'assetjament. Els equips docents, els equips de tutors són bàsics, són essencials perquè són ells els que passen la major part o les més hores del temps amb els alumnes i els que poden detectar més ràpidament alguna d'aquestes situacions de risc. Entrarem també a formar part d'un projecte, del projecte HAPI, és un projecte que organitza la UDL, i que no podem arreglar-ho tot. Per tant, és necessari que continuem treballant en xarxa amb la inspecció, amb l'EAP, amb Mossos, amb serveis socials, si és necessari. Per tant, i en resum, implicació de tota la comunitat educativa, actuacions immediates i treball en xarxa. Tots fent front comú contra l'assetjament i el ciberassetjament. Aquesta és la clau de l'èxit. Gràcies. Treballo al Servei Educatiu del Segrià, que treballo al Centre de Recursos Pedagògics, i us faré una mica una presentació, una intervenció. Que començarà una mica situant-vos en els materials que hem fet anar durant tota la jornada, els diferents ponents, dir-vos que els tenim penjats en un petit site que és d'accés obert i que us el farem arribar a través d'un correu electrònic, perquè doncs, hi podeu escriure i podeu deixar-vos tota la documentació que faci falta. D'entrada, els que tingueu pressa i no vulgueu teclejar l'adreça, doncs sapigueu que a la pàgina del Centre de Recursos hi tenim una activitat que és la de jornada de ciberassetjament i hi ha un apartat que és inscripció, ja n'he sentit, i la de documents. Si aneu a documents, se us obrirà una pàgina, que és el site que us he dit, on hi ha, per una banda, els documents, el programa, que ja l'hem esgotat pràcticament, els documents del senyor Ramon Arnau, el senyor Alba Messalles, amb tots els documents que ha fet anar, i els diferents documents que hem fet anar els diferents meses de la taula rodona. Vale? I a més tenim un apartat d'enllaços d'interès que serà una mica el que us comentaré al final de la meva intervenció. Val? El meu document està aquí. Intento il·lustrar una mica quatre idees, quatre punts de reflexió que jo penso que són necessaris tenir en compte, tenir present, transcendir una mica de la temàtica que ens porta aquí. Òbviament estem en una jornada que parlem de ciberassetjament, però el ciberassetjament és la punta de l'iceberg, però d'alguna manera és el moment on
on se pot visualitzar una conducta disruptiva al voltant del que diríem l'utilització de les eines digitals als centres educatius. Llavors jo voldria començar fent-vos una reflexió, que és la de que, bé, estem en un món on tots pràcticament fem eines digitals, joves, adults i més adults, que aquesta tecnologia 2.0, una de les característiques fonamentals que la defineix és la capacitat que ens dona com a usuaris de ser emissors i receptors alhora. Per tant, ens fa protagonistes actius d'un món paral·lel al real on podem interactuar amb d'altres i on hi podem deixar la nostra petjada el més significatiu possible. I això ho podem fer tots. I aquesta tecnologia la tenim als centres educatius, per a bé o per a mal, ens agradi o ens agradi, i cada vegada serà més present. Per tant, se'ns imposa la reflexió, com aquells directius que sou, inclús com aquells docents, com a comunitat educativa, la reflexió seriosa sobre què estem fent, què volem fer, què podem fer, cap on hem d'anar, per a treballar una mica el tema de la cultura digital als nostres centres. És evident que quan interactuem entre nosaltres en el món real, però d'una manera, tenim tota una sèrie de normes, tenim tota una sèrie de codis, de conducta, de comportament i de relació que acceptem tots plegats i que els nostres joves els eduquem en això. Els centres educatius ho tenim molt clar, això. Tenim molt clar que, com això és transversal, si no fa falta que parlem d'això és transversal, serien capaços de dir quina identitat té el nostre centre respecte a la cultura del medi ambient, respecte a la cultura per la salut, respecte a la cultura d'educació sexual, respecte a l'educació per la pau, etc. Més difícil seria que intentéssim explicar quina cultura té definida el nostre centre perquè respecte a l'educació per la tecnologia de la informació i la comunicació, és a dir, per a l'ús responsable i segur de les noves tecnologies. Què estem fent de sistemàtic amb els nostres alumnes per educar-los en l'ús d'aquesta tecnologia amb la que juguen, amb la que es relacionen, amb la que interactuen amb els altres i amb la que aprenen i aprendran com a joves i com a adults i amb la que treballaran, probablement. Llavors, aquest és el repte que us llança damunt de la taula. Sé que molts de vosaltres ja ho esteu fent, esteu treballant, i us aportaré 4 o 5 idees i suggeriments al voltant d'això per tal que comencem a moure tecles, per dir-ho d'alguna manera, de cara a donar una resposta global, conjunta i organitzada a intentar definir en els nostres centres el que podríem dir el treball cap a la cerca i la definició d'una identitat digital com a centre que el caracteritzi en els bons usos de la tecnologia digital i que sigui capaç de donar una resposta conjunta, unitària, coherent a qualsevol dels problemes que se li plantegin, o sigui, l'assetjament pot ser un d'aquests problemes, en l'ús d'aquesta tecnologia a nivell de centre. Sigui per part de qui sigui, del primer al darrer professor, del primer al darrer equip, que tots, del primer al darrer alumne, òbviament, que tots ens sentim copartícips d'aquests codis que regiran la nostra convivència en el món digital de la mateixa manera que regeix en el món real. Val? Va dir que la idea va fer aquí. Doncs jo defineixo una mica el tema d'identitat digital en el centre educatiu com aquell conjunt de normes i protocols individuals i col·lectius que ens regeixen. Com podrem treballar tot això per anar construint aquesta identitat digital? És que em guardaré no per parlar de gaire del tema, per molt poc, però bueno, 4 idees. La primera, quins serien els eixos, els 3 eixos que jo considero que serien fonamentals treballar cap a la consecució d'aquesta identitat digital? Primer, treballar conjuntament per cultivar la pròpia identitat digital dels alumnes i del col·lectiu del centre. Criteris de seguretat, criteris d'identitat digital. L'altre seria establir un codi compartit de bons usos digitals conjunt al centre. I l'altre eix seria treballar per afrontar tot el que són riscos i potencialitats dels entorns digitals, que són molts, les potencialitats sobretot. O sigui, no solament parlar de riscos, sinó de parlar i consensuar tot allò de bo i de positiu que tenim a la tecnologia. Val? Continuo. I us suggereixo bàsicament 3 vies per anar fent front a aquesta qüestió.
La primera via seria la d'aprofitar l'anomenat Pla TAC, ja n'hem parlat abans, ja ho hem suggerit abans. El Pla TAC és un excel·lent instrument, és un excel·lent instrument per a nivell de centre intentar definir totes les actuacions que es duran a terme i tot i definir tot l'entorn digital que tenim a l'abast en el centre per a fer no solament actuacions des d'un punt de vista de domini tecnològic pel professorat i alumnes, no solament des d'un punt de vista de domini metodològic, com ho imbriquem a dins de les àrees, sinó també des d'un punt de vista d'ús segur i responsable d'internet i de la tecnologia digital. Per tant, jo us he apuntat aquí en la diapositiva que sabeu que el Pla TAC té un aplicatiu molt xulo, molt divertit, que ens ajuda a construir a nivell de centre aquest Pla TAC. Ho dic xulo divertit perquè sol ser bastant complex i dificultós, però que té una sèrie d'objectius objectius fixos, generals, un dels quals són inamovibles aquests, després els concrets ja, i les actuacions ja cada centre ho va adaptant a les seves necessitats i peculiaritats, però n'hi ha un que parla de vetllar per l'ús de l'estat de forma segura, etc, etc, etc. Per tant, aquesta és la porta per on podem entrar i per on hem d'entrar. Òbviament, el Pla TAC pressuposa no l'obligació, però sí la conveniència de que hi hagi una comissió TAC que vegi per tot plegat. La comissió TAC és un altre instrument excel·lent, participatiu, que ens permet fer una reflexió no solament per qüestions tecnològiques, de domini tecnològic metodològic, sinó també per qüestions de seguretat. No les tenim gaire en compte, aquestes terceres qüestions. I aquest és el missatge que us volia deixar caure aquí avui. Bé, l'altre instrument, l'altra via, seria la de la formació. Teniu pràcticament tots els centres, poc o molt, heu fet formació en centre, les diferents modalitats que vulgueu vosaltres, assessoraments, taller de centre. Teniu una excel·lent eina, que és les FIC, les formacions internes de centre, que aquest any darrer han encetat una nova via de FICs i IADES, que és justament aquesta de usos curriculars de l'ESTAC a l'educació secundària i usos curriculars de l'ESTAC a l'educació primària. Són FICs guiades que el que pretenen és implementar l'ús de l'ESTAC a dins de les àrees i de les assignatures, intentar treballar, trobar la manera de que les noves tecnologies facin més efectiva la nostra labor didàctica. Clar, podem parlar de qüestions metodològiques, però no hem d'oblidar les qüestions de seguretat i el responsable. Per tant, aquí també s'ha de contemplar tot això. I de la mateixa manera que treballem el veu malament, el bo o el dolent que ens pot aportar l'autorització d'un model, en aquest desenvolupament metodològic hi ha d'haver criteris d'utilització, normes d'ús, que s'han de contemplar i han d'estar consensuats entre tots. Llavors, sigui guiada, sigui una FIC d'itinerari propi, si ens interessa treballar molt el tema, podem muntar una FIC al voltant d'aquestes qüestions, doncs, òbviament, és una eina que està al vostre abast i esteu creant, adoptant una manera de començar a entrar aquesta cultura de reflexió sobre la seguretat a dins del centre. Una altra de les vies, i més ràpid, seria la del treball tutorial. Ja s'ha insinuat abans, però bé, és, des del meu punt de vista, és l'excel·lent eina perquè de manera transversal, global, continuada, articulada i coherent, es faci des del nivell més baix al nivell més alt algun treball sistemàtic i continuat de seguretat i d'ús responsable d'internet amb els nens. Treballar aquesta consciència que hi ha un món virtual en què es mouen, que requereix que tingui tots uns codis de comportaments vetllats i conjuntament pactats, igual que el món real, que té uns perills i que té unes potencialitats. La tutoria és una excel·lent eina per treballar això. Incloure una actuació concreta i específica dins del pla d'acció tutorial penso que és una de les coses importants a tenir en compte. No m'allargo més. Aquí, a dins de la diapositiva, com ho veureu, si cliqueu a cada un d'aquests dibuixets que veieu aquí, són eines, tot accessos a eines de treball tutorial
de treball tutorial per treballar el tema de la seguretat, el ciberassetjament, de les responsables sobre l'internet, etc. Des de primària, amb el web pues, de navegar en internet amb tota la seguretat, fins a activitats per a treballar amb la identitat, que algú de vosaltres ja, probablement ho coneix, perquè això n'hi ha molts materials d'aquestos. Us he ficat alguns d'aquests materials, no solament pel criteri de que el contingut està bé, sinó perquè us hi fixeu especialment en el desenvolupament metodològic, el plantejament que fan, de quina manera podem afrontar un treball amb els nostres alumnes per treballar qüestions d'aquest tipus. Què hem de fer abans, què podem fer durant, què hem de fer després, com podem plantejar les sessions per treballar amb els nostres alumnes aquestes qüestions, etc. Es pot sortir un bon model al respecte. I bé, per acabar, dir-vos que en aquesta mateixa pàgina que us he comentat abans hi ha un apartat de llaços d'interès. No m'agrada ficar massa recursos perquè penso que vosaltres segur que en teniu i en teniu molts, teniu molts criteris, en teniu de guardats, i segur que em podríeu fer aquí una bona pila d'alguns recursos que funcionen estupendament. Més que més, us he fet aquí una relació de 8 o 9 enllaços que us poden portar per la forma per la transitiva a molts altres llocs que probablement us resultaran interessants. Per una banda, hi teniu l'espai internet segur dels Mossos d'Esquadra, que trobareu informació abundant sobre localització de comissaries, recursos que us fiquen a l'abast, etc. Lògicament, la referència obligada a l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades, on hi teniu, jo penso que, informació contrastada i fiable sobre aquestes qüestions, és la màxima autoritat que tenim en aquestes temàtiques, i també hi podeu trobar jocs, guies, etc. Val? I teniu l'accés directe als dos grans espais que tenim a casa nostra, que no podeu oblidar, que són, jo penso, força interessants i són molt rics en recursos. Un és l'Edu365, té l'apartat d'internet segura, tant per a primària com per a secundària, i tinc la quantitat, ja ho sabeu millor que jo probablement, de recursos allí que us poden ser molt útils per a la labor d'aixar a l'aula. I després l'espai d'internet segura a la ISTEC, que només amb aquest espai ja no l'acabaríem, és a dir, aquí hi ha molta cosa. Llavors, mencionar-vos també els dos espais de la inspecció, on hi podeu trobar tota la tipologia normativa, manuals, indicadors de ciberassetjament, etc. Sabíeu que allí teniu una font documental oficial força important. I després presentar-vos al servei educatiu del CDIA, l'espai que jo porto, d'internet segura, on hi tinc informació actual i contrastada diàriament de qüestions d'internet segura, de l'ús responsable de segur d'internet. Els teniu agrupats com espais generals d'interès, tot això són enllaços, també teniu guies i manuals i tota classe d'estudis, teniu material didàctic d'aula en segon terme i finalment material específic per a ciberbullying. Només en aquesta pàgina podríeu, per anar fent clics, trobar 50.000 enllaços més que us podrien resultar útils. Penseu que això ja ho vello pràcticament diàriament, i dic 10 o 15 minuts, i per tant doncs, el que trobareu aquí està actualitzat. I més actualitzat està l'espai de la revista digital que també portem des del Centre de Recursos, que és Educació i Seguretat a la Xarxa, que és una revista temàtica on una revista que segueix desenes i desenes de revistes temàtiques que estan a la xarxa sobre ús responsable i segur d'internet i que recull les novetats que a diari surten sobre aquesta temàtica. Darreres tendències sobre usos de xarxes socials per part dels joves, darreres aparicions sobre control parental, darrers recursos, tots van apareixent aquí. Si teniu el costum d'entrar-hi, però que això va canviant. Cada dia n'hi fico una, dos, potser un dia no n'hi fico cap, però vaja, és una revista viva. Si voleu estar al dia sobre aquesta temàtica, hauríeu de consultar espais com aquest. D'acord? Jo no dic res més, segur perfectament, ens coneixem, segur perfectament on ens teniu, però qualsevol qüestió al respecte. I no sé, algú vol dir alguna cosa? Sí? Bueno, si voleu fer alguna pregunta, potser deixar 5 minutets o 3 minutets perquè pugueu fer alguna pregunta a qualsevol persona de la taula, i si no ja clourem la jornada. Vinga.
Sí. Jo penso que estem en un canvi de paradigma que els nens estan interconnectats molt entre ells. Nosaltres, la professora no parlava de donar-los la paraula als nens, saber què pensen, nosaltres hem parlat de segregació entre iguals. Quan vam organitzar aquestes xerrades, vam dir molt clar, com heu explicat, de posar la xarxa en marxa, hem posat en marxa, Mossos, EAP, instituts... Però penso, si us heu plantejat extensiu el vostre projecte, i crear xarxa entre els nens, amb altres instituts, altres col·legis. És a dir, aquestes mediacions entre iguals, i també altres instituts, altres col·legis, també ho fessin i poder crear xarxa entre ells. No sé, no sé si és una pregunta, una reflexió que us llanço, no? A veure, marquem una mica. La mediació entre iguals és el punt de partida pel qual nosaltres... La mediació entre iguals es fa a quasi tots els instituts de Catalunya, per no dir a tots. Les escoles de primària sí que tenen alguna programació, semblant, ho desconeixo més. Però no fem la mediació per treballar això, sinó que la mediació es dona la punta o la pauta referencial per agafem aquests mediadors que ja treballen la solució de conflictes entre iguals, la paraula iguals és important, per donar-los informació sobre assetjament per poder incorporar-los a la xarxa de l'institut. Jo crec que és interessant i penso que si els mediadors dels altres centres poguessin tenir aquestes pautes d'estar formats en ciberassetjament i assetjament i en el seu centre portar-lo a la pràctica, per això hem dit al començament que la nostra experiència la presentem perquè és extrapolable, no? I després poguessin formar xarxa, seria superinteressant. Jo recordo en els inicis de la mediació, i aquí, per exemple, no sé si algú de Manel de Montsuat, que van ser els nostres mestres, això m'agrada dir-ho, no sé si a la Rosa o al Ramon, per aquí, bueno. Se feien trobades de mediadors intercentres, no? S'ha deixat de fer, jo suposo que com a d'altres coses, algú també part important a les retallades pressupostàries. No? Del Departament d'Ensenyament, però era una cosa bona perquè es posava en comunicació els equips de mediació dels altres centres. No, jo crec que la idea que llences tu em sembla superestupenda, no? Però no podem fer-ho ara si no estan formats també en aquestes qüestions més d'assetjament, penso, no sé. La pregunta més? Bé, doncs, si us sembla, donem... Sí, hola? Posem una cosa? Només per cloure les jornades, només... sempre puja el meu company Antoni Lapenya, que és qui ha impulsat i ha organitzat les jornades i m'ha encomanat una mica que faça per anar una mica, que arrodoneixi. En principi, les jornades jo penso, no sé com ho veureu vosaltres, però penso que toquen molts punts. Volen ser o volen impulsar la reflexió i l'actuació a la vegada per part de tots els elements que intervenim en els centres i bé, des del meu punt de vista i en nom del Departament d'Ensenyament començo per agrair a tots els ponents que han participat les seves ganes de treballar, la seva col·laboració, la participació que han tingut, començant pel Ramon, el Departament d'Interior, tots els Mossos, gràcies per la participació, per haver estat aquí amb nosaltres, a la Xus i a la Pilar, al Just, al Jaume. Bé, i sobretot, gràcies a vosaltres per haver participat tan activament, per haver-nos escoltat, per haver estat aquí. Gràcies a tots els centres per participar en la jornada, per estar tan atents i per la feina que feu cada dia. Gràcies.